És impossible fer una telefonada o cercar informació per internet quan arribes a Esgrau. Els veïns estan incomunicats des de divendres i quan criden a la companyia els diuen que efectivament hi ha un problema i que l'arranjaran, però de moment no funciona. Normalment pot 5, 6, 7 dies de no tenir comunicació, no va a internet. De fer una queixa més formal, si hem de fer carta amb moltes firmes, doncs ho farem. El problema afecta també els negocis. Aquesta empresa de caiacs ha hagut de comprar targetes d'altres companyies de telefonia per poder comunicar-se amb els guies quan surten a fer excursions amb els clients. Els bars, restaurants i supermercats tampoc poden cobrar amb targeta. La connexió amb els nostres clients, no podem rebre trucades, no podem passar targetes pel datàfon. A causa dels continus problemes amb la telefonia mòbil, alguns fins i tot han canviat de companyia. Jo ara vaig canviar de Movistar, vaig canviar a Pepefon i la veritat és que no ho tinc tant, però així tot, sí. Sí. Vols veure un vídeo, vols veure el que sigui, i roda i no va. Van decidir agafar Fiberlink, que Movistar té molt de problemes. L'antena de telefonia que hi ha al poble és vella, està rovellada i fins i tot els cables estan descoberts. La companyia reconeix les incidències, però no es fa càrrec del manteniment i aconsellen als clients que denunciïn els fets a la policia local o a la Guàrdia Civil.